Mentre es couen els farcellets, en Jordi farà la primera part d'unes postres molt populars a Hawaii. Posa a bullir una mica d'aigua i afegeix midó de blat de moro i sucre. Després hi aboca llet de coco, ho barreja bé i ho remena fins que tot plegat s'espesseix. El resultat és una mena de púding anomenat haupia. Tradicionalment, per espessir-lo, es feia servir el midó que s'extreu del tubercle de la pia, una planta apreciada per les seves propietats medicinals que avui dia no és fàcil d'aconseguir. Tant allà com avui aquí en Jordi s'opta sovint per fer servir el midó de blat de moro. Les postres s'assemblen a les diverses variants de menjar blanc que es poden trobar arreu. És un complement nutritiu i força dolç que sempre es troba en un àpat festiu, el que a Hawaii s'anomena luau. Actualment, un luau és el que aquí en diríem un banquet amb espectacle, com els que hi pot haver als casaments o celebracions. Van ser creats el 1819 pel rei Kamehameha II, que acabava de revocar totes les lleis religioses i entre elles molts tabús, com el que impedia a les dones menjar amb els homes. Les postres de llet de coco ja s'han refredat i poden anar a la nevera. Arriba l'hora de les postres. Per acabar, aquesta mena de púding que, recordem, porta llet de coco, midó i sucre. En Jordi hi escampa coco ratllat per sobre. Com és tradicional, serveix cada tall de haupia a sobre d'una fulla, en aquest cas de plataner, que farà les funcions del ki, la palmera de cabdell nativa de tota l'àrea polinèsia. Pel que fa a la decoració, s'ha permès un toc personal. La pinya té molta relació amb Hawaii, com ja hem vist. A més, hem de saber que a l'arxipèlag es va desenvolupar la primera gran indústria mundial de la pinya. El que no sabem és per què hi afegeix aquestes xocolatines. Allá arriba. Ole, ole. ¡Qué bonito! Pues això és de Rapa Nui. La figura és d'un moai de Rapa Nui, però una mica ho lliga tot, perquè els polinesis eren un poble tan viatger que de fet hi ha tot un triangle, que es diu el triangle polinesi a l'oceà Pacífic, que lliga des de Nova Zelanda fins a Rapa Nui fins a Hawaii. I tot el que hi ha dins és territori polinesi.